Hola famílies, soc l'Helena de la Comodona i en aquest vídeo us explicaré com fer pas a pas una disfressa de drag queen com aquesta. Per fer la disfressa necessitareu 1 metre de tela doble ample, un tros de feltre per fer les punxes o altres teles de cotó que tingueu per casa, una cremallera i els patrons que trobareu penjats a la web d'en Bauca. Per començar, plegarem la roba per la meitat amb el cantó del revés cap a fora. Un cop tinguem els patrons muntats, els posarem a sobre de la tela i els enganxarem amb agulles perquè no es moguin. Recordeu que s'ha de deixar 1 centímetre de marge de costura. Després ho retallarem. Agafem el que serà la cua, marquem la línia central i ho tallem pel mig. Si la tela que heu triat es desfila, l'haureu de sobrefilar. Ho podeu fer amb un overlock o, si no en teniu, podeu fer un zig-zag per tota la vora amb la màquina de cosir. Per fer les punxes, agafem el feltre i el dobleguem. Hi posem unes agulles i marquem les punxes seguint el patró. Posarem una agulla al mig de cada punxa perquè no es mogui la tela. Les punxes també es poden fer en tela plana. Us recomano que la reforceu amb entretela, si en teniu. És el mateix que amb el feltre, però haureu de deixar 1 centímetre de marge. Per cosir les punxes de feltre, primer posem un repunt uns mil·límetres per la part de sota de la línia. I després en fem un altre, uns mil·límetres per sobre de la línia. Ara ja les podem retallar. Les punxes de tela plana les hem de cosir per la línia original del patró, deixant 1 centímetre de marge. I després retallem la tela sobrant. Els hi donarem la volta amb l'ús d'un llapis o d'un pal en punta. Després un repunt a uns mil·límetres de la vora. Posem les peces amb el dret cap amunt i col·loquem les punxes mirant endins i les subjectem amb agulles perquè no es moguin. Aleshores agafem les peces de roba simètriques i les posem a sobre com si féssim un entrepà, amb el dret mirant cap avall. Hi posem agulles perquè tot es quedi al seu lloc i ja ho podem cosir. Fem un repunt deixant 1 centímetre de marge. Per tal que les punxes quedin ben dretes, haurem de fer també un repunt per cada lateral de la costura, cosint també cada marge inferior de les punxes cap al costat corresponent. Sobretot, vigileu de no cosir la punxa. Per això us recomano deixar-les enganxades amb una agulla cap al cantó contrari al que esteu cosint. Ara ajuntarem el que serà la part interior de la cua i les espatlles i laterals del cos.
Farem una costura deixant 1 centímetre de marge i després farem unes costures laterals per subjectar els marges. Aquestes costures laterals les podeu fer més o menys a 3/4 de centímetre o a la distància de la pota de la màquina. Per la cua haureu de posar un marge cap a cada cantó, però pel que és el cos podeu agafar tot el marge junt i tirar-lo cap al cantó que queda al darrere. Ara fem un repunt per ajuntar les dues punxes de la cua. Col·loquem la punxa de la cua cap endins i subjecta amb agulles i fem l'entrepà amb l'altra meitat. Després ajuntem la caputxa amb el cos dret amb dret. Primer posarem agulles al centre i als extrems per assegurar-nos que coincideixen. Ara ja ho cosim tot a 1 centímetre de la vora. De la cua deixarem la superfície a cosir per poder posar-la del dret. Un cop cosida li donarem la volta i farem un repunt decoratiu a uns mil·límetres de les vores. I ballant féssim créixer les passions. Si la música fos medicina, un món millor, un món millor. A la costura que ajunta la caputxa i el cos podem fer-hi a més una costura de reforç perquè el marge de costura quedi travat cap avall. Ajuntem la cua amb el cos dret amb dret i ho cosim deixant 1 centímetre de marge. Ni gent sense casa ni casa sense gent. Com s'entén, com s'entén, com s'entén. Ara toca posar la cremallera. Tingueu paciència que les costures de les peces laterals coincideixin a la mateixa alçada. I estimar-nos l'oxigen dels pulmons. Tant de bo, totes les guerres fossin de cançons. I ballant féssim créixer les passions. Tant de bo, totes les guerres fossin de petons. I estimar-nos l'oxigen dels pulmons. Ja per acabar, ens toca fer les vores, tant de la part inferior com de la caputxa i la de les mànigues. Dels més 1 centímetre cap endins, però també hi podeu posar una cinta al biaix o fer un doble plec. Tic-tac, tic-tac, el rellotge menja hores. Tic-tac, tic-tac, aprofita que el temps vola. Tic-tac, tic-tac, i no el podem atrapar. Què faig amb el temps? És ràpid quan estic content i avorrit és lent.
I ara sí, ja ho tenim! No es compra a les botigues, mai el podràs aturar. Amb tu el vull viure, no el deixem escapar.